Bon dia. Satnam. Moltes gràcies per estar aquí un altre dia. Anem a començar una classe nova. Jo sóc la Lali Jasjeev Kaur i t'acompanyo. Som-hi! Sentat amb la columna recta, junta les palmes, frega les palmes. Anem a fer un treball important avui perquè tinguis un dia excel·lent. I ara porta els polgars tocant a l'esternón amb la columna recta. Comença a respirar amb plena consciència, inhalant. Exhalant. Recorda respirar així durant alguna estona al llarg del dia per poder calmar la teva ment, per poder serenar-te. Molt bé, relaxa les mans a sobre els genolls, estira la columna, inhala profundament pel nas, exhala, deixa anar tot. Inhala una altra vegada. Exhala. Molt bé. I ara posaràs les mans en Gyan Mudra, polgar i índex. I molt a poc comença a baixar el coll. Inhalant, puges per la banda esquerra, fent un cercle, exhalant, baixes per la banda dreta. Tanca els ulls, deixa la llengua al paladar superior. Procura que el moviment no sigui ni molt lent ni molt ràpid. I aquest exercici també l'hauries de fer al llarg del dia per relaxar les cervicals. Ara canvia de sentit. Puja per la banda dreta inhalant. Baixa per l'esquerra exhalant. I acaba el moviment
Queda't amb el cap al centre. Inhala profundament. Exhala. Molt bé, relaxa la postura, estira un moment les cames. I torna't a sentar. Postura fàcil. Posa les mans sobre els genolls i començaràs a fer aquest moviment. Girs de la cadera, inhales quan vas enrere, exhales quan vas endavant. Tanca els ulls, deixa la llengua al paladar superior. Inhala quan vas enrere, exhala quan vas endavant. Molt bé, així. Respira per el nas, amb la boca tancada. I s'anirà calmant la teva ment. I gaudeix d'aquest moviment, disfruta d'aquesta estona per tu. Perquè tinguis pau i calma en la teva vida. I ara canvia de sentit cap a l'altra banda. Inhala enrere, exhala endavant. Si pots, accelerar una mica el moviment, sempre que no et facis mal, que puguis. Si no, no passa res, al teu ritme. El moviment, estira la columna ben recta. Ara inhala profundament. Aguanta la respiració. Exhala, deixa anar. Porta les mans al cor. Escolta el mantra. Canta el mantra si vols. You.
relaxa. Molt bé, doncs ara farem una meditació, que és una tècnica de respiració, per netejar les emocions del passat que fan mal en aquesta vida present. I com dic, és una tècnica de respiració i a més va amb un mudra de les mans. Mira, juntaràs pulgar i tota la yema dels altres dits. Els pulgar, deixes els braços així tranquil·lament, que no esti, els ombros no tenen que estar alts, relaxat, relaxada, i els pulgars no toquen aquí a l'esternón, estan així, d'acord? Aquest és el mudra. Molt bé, la respiració has d'inhalar pel nas en 5 segons, aguantes la respiració 5 segons i exhales també pel nas 5 segons. D'acord? Molt bé. Doncs prepara't i comencem. Inhales en 5 segons. Aguanta 5 segons. Exhales en 5 segons. Tanca els ulls. No deixis anar aquest mudra, aquest gesto de les mans, absolutament per a res. Segueix així, molt bé. Inhales amb 5. Aguantes la respiració 5. Exhales amb 5. Columna recta. Deixa la llengua al paladar superior. Posa tota la teva concentració en aquesta tècnica de respiració.
segueix així, molt bé. Estira la columna, inhala profundament exhala a poc desfés les mans, la postura. I ara, mantenint aquest estat de calma, estira les cames. I estira't completament. Per fer una petita relaxació. Estira't completament. Prepara't. Tapa't una mica, si cal, per fer aquesta petita relaxació. Posa't còmoda. Estira't panxa amunt. I ara deixa't anar completament. Deixa't portar pel so màgic dels bols tibetans. La seva vibració.
i amb aquesta calma, amb aquesta pau, et desitjo que tinguis molt bon dia, molt bona setmana, que recordis respirar, moltes gràcies. Satnam.